Curso. Curs i classe. Administració i Finances, cicle superior, primer any. L'assignatura preferida. Comptabilitat. La teva assignatura que més t'agrada? Gestió jurídica. Professor que més t'agrada? La meva tutora, la Maria. Quin curs t'agrada més? El primer any de gestió administrativa. Què vols estudiar? ADE. I què voldries treballar? Negocis, economista. Finances, negocios internacionales. I a qui li passes el relleu?